Keite hia hia Àfrica. Fa 3 dies que només diu això. Vosaltres que sabeu maori, què vol dir? Vol tornar a Àfrica. Ho volia traduir jo. Per què, si el tracto com un rei? Raro Àfrica. Diu que troba a falta l'Àfrica. Però és el meu nòvio i no vull que marxi. Doncs segresta-li que no surti mai més. Bona idea. Era broma, si te l'estimes de veritat, has de deixar que faci el que vol. Tens raó, potser s'ha acabat aquesta etapa de la meva vida. L'acompanyaré a Àfrica. Mames de la Lila, gràcies per deixar-nos quedar a dormir a casa vostra. No ens les doneu. A què juguem? El pilla-pilla. La paro. Què vols? Què tal amb el pare? Una mica buit, potser. Ai, no, Tu què ai, tal? no, ai. Doncs prou bé. Calleu! Vull dir, podeu anar a fer això a l'habitació, si us plau? Ara mateix, perdó. Estaràs content de tornar a casa, Lola Lola? Estimats passatgers, l'avió està caient en picat, però sisplau, mantinguin la calma. Estimats passatgers, el nostre pilot s'ha tirat de l'avió, ja no cal que mantinguin la calma. Andy Merkel, no em mengis l'armari de la Lila. Popis, tu tampoc. Amb qui parleu? No coneixes l'Andy Merkel i el Popis? Són els nostres amics imaginaris. Ja, clar, em disculpeu un moment? Ah! Què passa, Lila? Les meves amigues estan boges, parlen sola. Parlem amb els nostres amics invisibles, no soles. Lila, tenir amics invisibles és molt normal a la vostra edat. A mi se m'ha quedat molt mal cos. Vull que marxi. Lila. Que marxi. Doncs em tiro pel balcó. Ja marxem. Ara que l'avió s'ha estavellat haurem de tornar a casa. Topo nepe korekosaka, koranga nere raru, koraka dikiriki noko sokonoko, aiji korerawa korekosuko. Raro jaja nakawaka. Napa tepe, napa cupurepe. Què ha dit?